Bueno, camí de Saragossa. Bon profit, Santi. Acabem de passar la Puebla d'Éijar. Bueno, doncs estem arribant ja a la plaça del Pilar, que la tenim allà. Bueno, aquí estem una mica protegits, perquè ara ja ha parat una mica, però ha plogut molt. Aquí estem... Ens falten aquí el Santi posant el puc. I bueno, estem camí de Belchite, però bueno, falten 26 quilòmetres encara. Bueno, pues res, arribant a Belchite, hem passat molta aigua. Bueno, 59 quilòmetres, 4 hores 48, Santi. I ja estem a l'apartament, ja era hora. Escolta, avui ens hem mullat una mica, Una mica no. On estem ara? On estem? El primer de tot. Belchite. Belchite no. Hem decidit venir a Belchite, Vinga, pues entrem. Bueno, Santi, el nostre principal objectiu d'avui era conèixer... Venir a Belchite. A Pueblo Viejo de Belchite. I bueno, pues a rendir homenatge a la gent que va morir aquí. Memòria i paz, mira. Memòria i paz. Bueno, està bé. Prohibida la blasfèmia. Bueno, pues vinga, pues res, tio. I com s'entra aquí? Per aquí? Teva, sapigué on te podies ficar. I tant. Una carretera aquesta xulíssima, Santi? Poc trànsit, elevada, recta. Hòstia, aquest tio. Sembla que no corri. I bueno, camino de Éijar. Aprofitant una baixadeta, i aquí tenim el Jordi cargat, que em sembla que vagi a la fèria, no sé. Va molt cargat aquest. Bueno, Puente de la Torica, ara veiem que hi ha obres allà al túnel, no sé si podrem passar o no podrem passar. Bueno, pues gràcies a que està el túnel en obres, hem fet una petita desviació, hem pogut veure el Puente de la Torica des de dalt, la primera vegada que el veiem des d'aquí dalt. Santi? Bueno, allà tenim el Santi, hem arribat a Sant Pere de Calanda, aquí tenim el tamborilero i ara anem a menjar alguna coseta. Vinga. Vinga, salut! Quin soroll més maco. Sí senyor, estem a Sant Pere de Calanda. L'estanca la teniu aquí davant. Nosaltres hem fet una bona festa. El Santi, saluda! El crac, El crac. Com tira el tio, com tira. Bueno, pues res, aquí estem. El marco incomparable de la estanca. En tierras aragonesas y con Estrella de Galicia, que ahora es diferente. Vale. Molta salut. Molt bé. Salut. Ja tenim les tendes muntades. Aquesta la meva, aquesta la del Santi. Les bicis. Ara les posarem una miqueta més a la vora. Està super tronant. Per allà està en el cel, com veieu. I bueno, i aquí dintre... Bueno... Chez moi, que diríem, no? Bueno, pues entrant a Valljunquera,
per anar a buscar la Via Verda. Allà és el poble, i nosaltres cap aquí. Van a l'antiga estació de la Jonquera, els edificis fets caldo, i Via Verda una altra vegada. Vinga, ara direcció Bot. Bueno, vinga, ja hem arribat aquí a la Via Verda una altra vegada. Una altra vegada, vinga, ara ja, direcció Bot. Cap allà. Camino natural de la Vall de Zafany. Bueno, són construccions ja que s'han deixat i van caient de mica en mica. Antigament estaven molt a prop de l'estació i de la via. A veure si té llum aquest o no té llum. Probablement no. Estamos justo encima de un viaducto y es el viaducto de Matarraña. Un río que pasa por Aceite, por diferentes pueblos y es una... Matarraña, y aquí, míralo. Vinga, bicho. Viaducte del Matarranya. Aquest és el riu Matarranya. Sí, senyor. Míralo. Bueno, vinga, doncs un túnel sin il·luminació. Bueno, doncs ja jo he posat la llum. I a veure, esperem que... Mira, ja està el Santi. Bueno, bon dia, doncs res, ens posem en marxa, estem a Bot, el Santi està aquí davant i bueno, aquesta nit ha plogut també, per no perdre el costum, així estan les muntanyes i camí cap avall, vinga, adeu. No em fotis, pues mira, ho gravarem, va. Mira, ja que estem aquí, va, aguantem el vídeo. Bueno, ja ho estic gravant, Perquè pot ser que igual que parem de cop si no hi ha llum, però bueno, anem a veure. El túnel sin iluminación, 115 metres. Ah, molt xulo. No, xulada. Mira llum. Santi, tio. Què tal, jove? Bueno, doncs mira, quan vam començar a Saragossa, què hi havia? Hòstia, l'Ebre. A l'Ebre, no? Pues mita'l. Ja el tornem a tenir aquí. Acabem de passar l'estació de Benifallet i ara ja pues, cap a Tortosa, primera parada. Pues mira, hem arribat ja a Tortosa. Estem travessant el Pont Vermell, el riu Ebre i vinga. Aquí ve el Santi fent la seva gravació. Molt bé, tio. Bueno, hem sortit de Bot de matí i després de quasi 40 quilòmetres estem ja entrant a Tortosa per aquest pont tan maco, de ferro, per una estructura molt xula. I bueno,
i l'Ebre, però hem anat acompanyant, o ens ha acompanyat a nosaltres, i molt maca l'entrada. I aquest noi que està aquí al final del pont és el senyor Jordi, bon company de feina. Ei, campió! Bueno, tornem a travessar l'Ebre, ara pel pont antic d'Amposta. Vinga, cap allà que anem. Bueno, pues estem fent una volta pels ullals de Baltasar, veient aquests racons tan bonics que hi ha aquí a la zona del Delta. Sí, mira, un altre ullado. És aigua dolça, Guapo, La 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 la. La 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 la. Bueno, estem fent la passarel·la aquesta tan bonica, con un montón de candaos. La gent, mira, quan s'estima, pues fica candaos aquí. Mira, no sé què farem amb tantos candaos, però bueno, està bé que la gent s'estima. Un petonàs. Bueno, ara sí que ja, Santi, posa't aquí davant. Escolta, Cases d'Alcanar, 75 quilòmetres, últim dia, ja hem arribat. Vull dir, fa una oloreta a zarzuela i a paella. Bueno, company, a veure, Saragossa, les Cases d'Alcanar, Res, ha sigut un passeig. A veure, i mireu quin temps està fent, ens estava esperant per fer un bon temps, Vaig a la playa, perquè jo estic Sí, mira, la platja, tu. estic a punt de banyar-me i tot. El Santi es vol banyar, No t'estranyi que agafi la tovallola al tio i en lloc de O sigui, tinc mullada aquesta nit que s'ha plogut, el que no s'ha Bueno, no passa res. Ja estem aquí. Vinga. Aquesta via, Santi. La que Bueno, es porta a casa. on estem, Santi? Pues hem deixat les cases del Canà aquest matí i després de 20 i poquets quilòmetres aquí a l'Aldea. A l'Aldea. Agafat tren. O sigui que són quarts de 10, agafarem el tren ara de Rodalies, estic aquí, de Rodalies no, de Regional, Sí. I ja cap a casa. Bueno, el colofon. Una gran sortida, Una sortideta molt maca. Ara ho hem comptat, 325 o 330 quilòmetres hem fet, més o menys. Hem aguantat un temps de... no volia dir de merda, però un temps bastant lleig. Sobretot el primer dia, El primer dia que ens van agafar una tempesta a la carretera, Però sí. que ens volíem guarir sota un arbre o alguna cosa, no hi havia manera, ens vam posar... Això no era ni arbre. Ens vam posar... I després hem tingut una miqueta de sort perquè les dues nits que hem estat en tenda, les dues nits ha caigut forta pluja també, però no t'estan dintre la tenda i les tendes s'han resistit. Sí. O sigui que, bueno, ja tenim experiència per un altre invent d'aquests. Ja es poden Molt bé. ficar el que vulguin. Perfecte. Adéu. Que vagi molt bé.